Toni. Mira, Toni. A jugar, a jugar. A jugar, Toni, a jugar, a jugar. Jo no sé explicar les dinàmiques, ja han descobert els guionistes aquests que tenim, que són... Tampoc no és que siguin cap gran cosa, però bueno, han descobert que jo no sé explicar les dinàmiques dels jocs. No cal que ho juris. Un aplaudiment per ella, la Glòria Cabaretera. Vinga, amiga. Hola. Hola, què tal? Senyora, pari, pari, que si no... Que és el nostre moment, eh? Sí. Toni, carinyo, tu així, assegut, d'esquenes a la cortina, sortirà un personatge darrere teu, històric o no, i hauràs d'endevinar qui està passant. Qui està passant, Toni? Mira que i això ho aconseguiràs fent preguntes al Marc, que ell t'ha de respondre sí o no. Sí o tens no. Dues pistes, i llavors en qualsevol moment pots dir pista, i teniu un minut. Un minut. Un minut, Toni. Bueno, llavors jo em poso aquí, i tio, ara sortirà qui està passant. Sortirà. O no giris, Marta, mira, mira. Però no sortirà en persona, sortirà un retrato. No ho sabem. No ho sabem, Toni! Val. És una activitat extraescolar de l'Ate Show! Oh! Ah, Toni! Vinga, nervis. Preparats! Vinga. Que s'obri la cortina! Un minut, Toni! A veure... Pregunta, pregunta, Toni, que passa el temps. És un home? Sí! És més jove que jo? No! És català? Ai, no ho sé! És, sí, no! És europeu! És europeu. És un personatge històric? Sí! Recorda que pots demanar pista, una eh? Una pista. Primer, pista. Una pista, sí. Calça... dit. El dit, un dit... ET. No! No, no, espera, no! No! És humà, no? Aquest sí. Sí, és humà. És un humà més gran que jo, sí. Europeu. El dit... Ai, Toni, per favor, dit, joder! El dit... Miquel Àngel. El dit de... No, Miquel Àngel no. Més, però demana'm cosa, demana'm cosa. L'època. És artista. L'artista no. És... És de... del segle XX. No! Del XXI. Del XIII. No, no, jo què sé. No, ai, Déu meu! És polític. És polític, no! Però havia de treballar amb polítics. És... Una altra pista. Una altra pista... Mariner. No, dit mariner. Mariner. Mariner, s'ha acabat el temps, no? Colón! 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 Ete! Però... Ete! Ete, Toni. Joder, tota la revista, 25 números de revista d'història. I dius ET? Tio, però és que haver precisat que era un personatge històric. Jo no sabia... Pensava que seria, jo què sé... El... Pot dir, home, home, però... ET, però bueno, de... Vinga, ara posa't aquí. Ara tu. Ara jo. Ara et dic una cosa, Toni. Ara sobre la cortina hi ha un personatge històric, un personatge... Jo et faré pregunta, però jo, si ja ho saps, no? Però per què fas repetir les coses, Toni? Vinga, jo calla i fem-ho. Vale. Va. Que s'obri la cortina... Temps! Va, pregunta. Pregunta. Home? Sí. Dona? Ai, no, si no... Sí. Bueno, home, do... Sí. Home. De... A què es dedica? No, això t'ho puc preguntar. Es dedica a la... es dedica a les arts escèniques? No. Es dedica al... És enginyer o és una cosa... És una cosa de ciències? La seva professió? No ben bé, pregunta, demana una pista. És històric? És històric? Ah, pista! Sí. No és històric, és de ciència-ficció. Hòstia, doncs... ET! No! No! Porta... Del còmic, del món del còmic, del món de la... Sisi Pratriz. Sisi Pratriz. No, Sisi Pratriz no és de ciència-ficció. Ah, no, és un home, perdona. Porta perruca? Porta... No porta perruca. Porta fletxes? Però porta el cap. En el cap porta coses. Porta el cap. Porta el cap. Pista. Una pista. Color negre. No, color negre, color negre. Sí. L'hormiga atòmica. Per favor, Toni, que barbaridad. Ai, quina... Vinga, a la fuerza del mar. Vinga, escolta una cosa, Toni. L'última, Toni, l'última, t'ho juro. M'has donat dues pistes horribles, eh? Vinga, preparat, lleto, que s'obri la cortina. Vinga. Un minut. Vinga. Pregunta, Toni. És home? Sí, bueno, sí, de moment sí. Està viu? Sí, molt viu. Sí, és català? Sí. És un personatge real? És un personatge real. Molt bé. És del món de la política? No. És del món de
de les arts o del... De les arts, tal, no, exactament. De l'entreteniment? De l'entreteniment, sí. Vale. És un presentador de tele? Sí! D'aquesta cadena, d'aquesta cadena. Porta'm una pista, si vols. Una pista. Guapo! Jo? No. És una... Guapo i va amb corbata, sempre? Sí! En Marc Giró? Toma! Posa d'entremig dels teus dos Marc Giró, aquí. Que canalla, mira que canalla. Oh, és increïble. Bueno. No, pensava que l'endevinaries, eh? Escolta, molt bé, la facultat de la facultat, i pam! Quan no t'ho esperaves, pam! El Toni, escolta, molt bé. Oh, quina atabalament, per favor. Oigo voces. Vine, anem. Oigo voces. Soc jo mateix. Toni, escolta, ens quedem presentant el programa, em quedo presentant el programa. Ai. El món d'ahir. Avui, el món d'ahir. Toni Soler! Gràcies! Gràcies!